passa quan mengem oli, quan mengem coses amb molt d'oli. El que passa quan mengem coses amb molt d'oli és que... Què ha passat amb l'oli? Es torna com a bulles. S'ha quedat a dalt, És per això que quan prenem molt d'oli ens quedem mig marejats i una mica... No, és broma. D'acord? No ens queda tot l'oli aquí dalt, per què? Doncs perquè hi ha unes coses a la sang, unes coses al cos, que es diuen lipoproteïnes. A veure com ho dieu? Lipoproteïnes. Les lipoproteïnes el que fan és anar a buscar els greixos, van a buscar els greixos, i el que fan és que el cos els pugui assimilar. Que ja no es veu, aquesta capa d'oli? El cos ha pogut assimilar aquests greixos i aquests greixos han pogut ser transformats en energia. El cos els ha pogut utilitzar en forma d'energia. Però què passa? Que no tots els greixos són iguals. Hi ha greixos bons i greixos dolents. Els greixos bons són tots aquells greixos que contenen els vegetals. Per exemple, els olis de l'alvocat, els olis dels fruits secs, els olis de les verdures i de les fruites, que puguin tenir una miqueta. Els olis, doncs, de l'oli d'oliva, l'oli de girassol també, del tipus de girassol també. Totes aquestes coses tenen greixos bons, d'acord? Greixos bons. Un problema. Els assimila amb facilitat, d'acord? Els pot transformar en energia amb facilitat. Però hi ha uns altres greixos que són una mica diferents, d'acord? Aquests greixos una mica diferents són els greixos que en diem greixos saturats. Aquests greixos dolents els diem greixos saturats. I aquests greixos saturats són aquells greixos que tenen, per exemple, doncs les carns, tots els pastissos de pastisseria, croissants, ensaïmades, tot allò que està fet amb llar de porc, amb el greix del porc, mantegues, els greixos de tots els fast foods, pizzas, menjars, la carn, de verdures no, llaminadures tenen més aviat sucre. Molt bé, doncs tots aquests greixos entren al cos. I què passa? Que el cos els intenta assimilar, però mireu què passa amb aquests greixos. Que s'ha fet una autèntica pasterada. Sí? Ho veieu? Què creieu que és això? Cotó. Sí, això és cotó. Intel·ligent aquesta nena, que ha respost. Què són aquests taps que es fan a les venes? Digues. Greixos. Greixos que es queden a les venes, com es diu això? És el que ens fa els infarts. És el que ens fa els infarts. És el colesterol. El colesterol és això. Són aquests greixos dolents que van quedant acumulats a les venes. Qui pot tenir colesterol? Que es veu per fora? No es veu per fora. Puc estar prim i tenir colesterol si prenc molt d'aquests tipus d'aliments que tenen molts greixos dolents, d'acord? Per tant, com diu el company, de tant en tant ens hem de fer anàlisis per saber si tenim el colesterol bé. Si més no, a veure, si no abusem d'aquest tipus d'aliments que té greixos saturats, no tenim per què tenir-ne, d'acord? Però de tant en tant està bé que ens fem analítiques per saber si estem bé, d'acord? 2 instructors energètics i reguladors, sí? I el que farem ara serà que prepararé aquí un bàsquet dels aliments, sí? Tindrem 3 voluntaris, que encara no aixequeu la mà, us entenc, aquests 3 voluntaris, que faran de cistella, d'acord? Hauran d'agafar la cistella i ajudar la resta de companys a fer cistella, sí? D'acord? A veure això. Un doble enganxe. Ens ho pot fixar. Reguladors.